La Universitat Popular va néixer en 1986 per a donar cobertura a les inquietuds de la societat de Vila-real, per a tota ocupació d'aquell temps lliure i per al desig de formació de les persones. Ha mantès tots els anys en 2 campanyes, sempre ha mantès des d'aquella temporada fins al dia d'avui una programació continuada. Sobretot s'ha mantès en les activitats que més demanda han tingut, com són l'artesania, la pintura, i després hem anat introduint poquet a poquet unes altres activitats de formació. En el període del 2012 hem ofertat 900 places. Ha suposat un increment d'unes 300 places de la temporada passada del 2011. Per a poder informar-se més concretament de tota l'oferta educativa que la Universitat Popular ofereix, pot entrar a la pàgina de l'Ajuntament, a la pàgina web. La Universitat Popular tindrà tota l'oferta i tota l'explicació de cada curs. Soc Mari Carmen Planes, professora de la Universitat Popular. Així se treballen les vainiques i cada senyora fa un tema. Se poden fer tovalles, se poden fer tratges de comunió, se poden fer tratges de bautisme i tot el que se siga treballant en el fil. I també tinc que dir-li que aquestes classes estan molt acceptades i així treballem ja 13 anys en aquest tema i la gent ve encantada perquè queden les labors perfectes. Soc Eva Quevedo, fa vora 15 anys que dono aquests cursos de restauració de mobles, com veieu, això és el taller en el que treballem. La gent que ve sol repetir molta gent, perquè fan molta pinya, la gent després es busca uns als altres i venen sempre els mateixos cursos. I després la gent que ve a restaurar és que té mobles en casa, que no es decidís a dur-los a que es disfagin, i decidís, o té més temps, i decidís restaurar-los ells. Llavors, la veritat és que entren coses en molt de valor sentimental, perquè jo moltes voltes us dic que això el que més té és valor sentimental, no valor ni històric, ni de que siguin peces de gran preu, però la veritat és que com se ho fan ells i no mai s'imaginen com després ha de quedar aquesta peça. Hola, em dic Anna, dono el taller de pintura de la Universitat Popular. Així treballem en pintura a l'oli i en acrílics. Combinem en altres materials, que puguen ser cartó, papers, teles. Mentre li donem un sellat damunt d'aquest tipus de materials es pot pintar perfectament en oli o en acrílics. Cada un pinta l'estil que més li agrada. N'hi ha gent que pinta més realista, altra gent pinta un estil més abstracte, altres persones els agrada més un treball així més matèric, inclús, com comentava abans, ficant altre tipus de materials. És molt variat, encara que l'oli parega una cosa molt clàssica, que és un estil molt concret, es pot combinar molt bé, se poden fer moltes tècniques. Soc Javi, soc el monitor del curset d'informàtica per a principiants i bàsicament així el que pretenem és que la gent se vagi acostumant a l'ús de la informàtica dels ordenadors, intentant una miqueta també adaptar-nos nosaltres al nivell. Jo crec que sí que va bé, perquè vulguis o no, hi ha molta gent major que ja se veuen molt en el món de la informàtica, que no sap per on agarrar-ho, i jo crec que és molt útil perquè està gent, o no gent major, o millor gent també més jove, que per lo que sigui no ha tingut un ordenador, no ha pogut fer-se en la informàtica, és molt útil perquè se van acostumant, se van llevant la porta. Llegó tu jefe,
Nelson Paredes. Soc Marian, la professora de baix de saló de la Universitat Popular de Vila-real. Tenim dos grups, baix de perfeccionament, baix d'iniciació. La gent el que ve així és a disfrutar, a passar un rato agradable. No és per si que sàpies ballar, simplement que tingues un poc de ganes de fer coses diverses, de divertir-te un rato, de passar-lo bé, i és això en el que consisteix el curs. Després també al mateix temps te serveix per anar-te'n a alguna sala de ball per a la tua parella i allí disfrutar, ballant, etc. Me siento preso, preso de amor. Tú me robaste, mujer, el corazón. Tú me robaste. Normalment la gent és gent ja bastant avançada d'edat, gent madura, ja a partir de 40, 35 anys, 40 més o menys, hi ha gent que inclús està quasi per jubilar. Hi ha gent de totes les edats i no res, i sobretot l'objectiu és disfrutar. Pues mi nombre es Lorena, yo soy la encargada de impartir los cursos de maquillaje y de peluquería. Pues un poco la idea de los cursos en ambos es que la gente sepa sacarse el máximo partido. Aprenden de todo, maquillaje de fiesta, maquillaje de día, tapar imperfecciones. Pues el de peluquería lo mismo, desde saber con qué champú se tienen que lavar el cabello, porque aunque parezca una tontería no siempre se sabe, hasta sacarse volumen, alisar, hacer tirabuzones, incluso que aprendan a hacerse recogidos por si les sale algún imprevisto y tienen una boda que no pueden ir a la peluquería. Soc Maria Dolores García, soc la monitora de bolillos i fa 12 anys que dono classes a la Universitat Popular. Com has pogut veure, hi ha gent que fa puntilles per fer unes sinaues per la comunió de la neta, n'hi ha que fa mocadorets. És molt ampli l'utilitat que té el bolillo i les destinacions que pugui tindre. A part de que ajuda a que les mans tinguin més, que l'artrosis no afecte en una certa edat, també la ment la tens molt més despejada. Soc Agustí Montanyès i treballo com a monitor de la Universitat Popular des de l'any 2004 en l'activitat de tapís. I aquest any ha sigut el primer any que hem incorporat el curset d'encordat de cadires, que en principi ha sigut un èxit perquè hi ha hagut molta gent interessada i pensem que pot interessar molt bé també. I la utilitat que el que és l'encordat que poden trobar, que si a casa té cadires encordades, que se'ls pot tornar a encordar ell mateix en els mateixos dibuixos o uns dibuixos diferents. En quant a l'activitat de tapís, la utilitat que té, el tapís, la utilitat que té generalment és decorativa, no? Si una vegada han fet una peça, el que fan és penjar-la en un lloc determinat de la casa. Aquest any també, per primer cop, en el que és l'apartat de tapís, fem també catifes. L'activitat de tapís és una activitat que en principi la gent que ho veu per primer cop, o li dius o li parles de tapís, molta gent pregunta, i això què és? No saben ni el que és. La tècnica que utilitzem és la tècnica Gobelino, que és la que s'utilitza tant en la Real Fàbrica d'ací d'Espanya com en els gobelins de París. I això et permet fer o passar al tapís qualsevol dibuix. Jo soc Jesús,
Fernando porta el que són els cursos d'estàndards i llatins. Volia dir, primer, que estem molt agraïts en els alumnes que tenim, perquè treballen molt i de categoria, o sigui, fantàsticament. També voldria dir els avantatges que té per als balladors la pràctica del ball. La pràctica del ball és una pràctica que té un munt de beneficis, tant psicològics com mentals i físics. Entonces, n'hi ha que tindre un munt de compte, sobretot per persones, el mateix dones joves que majors. N'hi ha que tindre en compte que el que fem és treballar molt bé el sistema locomotor de la persona, i més en majors. Procurem també fomentar la utilització de la memòria, que la gent, al intentar recordar els passos, s'esforça en memoritzar. El ball estimula molt la relació entre persones. O sigui, nosaltres tenim un munt de gent que ha vingut i que estaven a soles per l'edat, ja arriba a unes coses, i gràcies al ball se li ha obrit un món fantàstic. Yo, Extreme. Me llamo María Teresa, soy la monitora de bailes de salones latinos, en el cual en esta especialidad pues pueden venir personas, tanto chicos como chicas sueltas, y pueden bailar latino suelto. Es bonito bailarlo en pareja, que ellos mismos se fusionan a la hora de aprender y bailan de la chica de chico, chico de chica y en pareja. Y la verdad que muy contentos, aprenden el ritmo, aprenden lo que es una bachata, un cha-cha-cha, una salsa. Y yo he empezado este trimestre a hacer estos cursos como profesora aquí en la Universidad Popular, y la verdad que me siento muy a gusto y la gente ha salido muy contenta. El que anem a fer ara és una visita guiada al voltant del casc històric de Vila-real. No sols és el casc històric, sinó també llocs religiosos com poden ser el temple de Sant Pasqual, la Basílica i l'Arxiprestal. L'itinerari més o menys és el següent: Sant Pasqual, entrem dins de la vila, Arxiprestal, veiem la plaça de la Vila, Torre Moja i Casa de l'Oli. A la gent li agrada prou aquest itinerari. És la segona eixida que fem dins d'esta campanya de la Universitat Popular, ja que és un curset que es diu Coneix Vila-real, i cada visita intentem introduir coses noves per a que la visita no siga sempre la mateixa. Fellas, come on, let's ride.